T'imagines viure sense internet, skate, cinema, telèfon, televisió i jocs d'ordinador? No, oi? Doncs sí, és possible, i t'ho demostrem. Ves fent les maletes perquè te'n vas de viatge al passat. Els senyors cobraven les taxes pel rei i el rei posava taxes a tot i per tot. A l'antiga Roma, els pares podien fer executar els fills per desobediència. Però de poca cosa servia el sabó, perquè es banyaven poc i molt de tant en tant. Que n'era d'horrible la història. Dimecres al migdia estrena al K3. Què en penses de tot això de la història? Que és una passada! A la pensió Mesoni Goku la vida es fa insuportable. Molt insuportable. I en Yosoku Godai n'està fart. Molt fart. Però l'arribada de la Kyoko ho canvia tot. Si la convivència no és mai fàcil, com deu ser viure a la Mesoni Goku on tothom és boig? Ho sabràs a partir del 30 de juny al 3xl.net.